Mireu, a mi, que m'agrada molt caminar, sabeu per on? On s'acaba el poble. Sabeu on s'acaba el poble? Just on comença l'horta. Per ahir m'agrada molt caminar. I un dia que estava molt cansat, em vaig trobar a una granota. Bon dia, senyora granota. Bon dia, senyor Dani Miquel. Què fa vostè per ací? Res, a veure què cau. La granota tenia els ulls posats amb un senyor grill. Bon dia, senyor grill. Bon dia. La granota i el grill viuen en un fangar. Ella menja mosquits, ell fulles d'enciam. Els dos ixen de nit perquè el sol no els agrada gens, i com a bons amics comencen a xerrar. La granota li diu: Et convide a sopar. i el grill li contesta: No que tu em vols menjar. la granota li diu: Ei, gris, saps nadar. Tu saps nadar? El grill li contesta: No que tu em vols menjar. Un dia de matí el fang es va secar i la granota espantada no es pogué manejar. I el grill, preocupat, a una altra bassa va anar i amb una fulla de col, aigua li va portar. Fou així com va estar fins que un dia plogué, el fangar es va omplir, la granota es salva. La granota digué: Gris, dona'm la mà. i el grill tot content la mà li dona. Però què ha fet el grill? Que li ha donat la mà a la granota? No se'n recordava que esta se'l volia menjar. Gràcies, Gris, per haver-me salvat. A partir d'ara em faré vegetarià? Vegetariana, una granota. Sabeu què vol dir això? El que és vegetarià o vegetariana no menja carn ni peix. Què vos pareix? La granota i el grill viuen en un fangar i veuen els rodamons com venen i van. La granota i el grill molt contents estan i veuen feliços la vida passar.